Tocant el mar és una nova aposta de l'audiovisual valencià per la ficció. Un telefilm dirigit per l'actor alcoià Pau Durà. És la història d'un trompetista que, degut a una crisi que no desvetllaré, pues ha deixat de tocar, no? Té pànic escènic i no aconsegueix disfrutar del seu art, no? Un trompetista de jazz famós. El trompetista, a qui dona vida Ramon Madaula, torna al seu poble i allí coneixerà diverses persones que li faran veure la vida d'una altra manera. Recordo sempre, salvant les distàncies, vos a Fellini i a este món del sud i mediterrani, no? On arriba el personatge i troba la solució als seus problemes. Desperta bons sentiments, no? Ganes de viure. És un guió que... Jo sempre dic que és una barreja entre Bergman i Fellini, o sigui que té una part més tràgica, però una part molt felliniana, i jo quasi que el definiria com una tragicomèdia. La nau de Sagunt ha sigut una de les localitzacions d'un rodatge que ha tingut nombroses anècdotes. El rodatge és prou emocionant, perquè tenim seqüències... Bueno, tenim un cotxe, jo porto un Meari, no?, i han gravat seqüències en ell. És un cotxe que jo mai havia dut. És molt curiós. Hem tingut seqüències en el port. La tria se va cremar un vaixell, inclús, gravant. Tocant el mar està coproduïda per Televisió Valenciana i ha participat l'IVAC. L'estrena està prevista per a finals d'este 2011 en Canal 9.